i no es va estrenar fins 1970. És a dir, va tenir problemes de censura evidents a Espanya, sexe, morbo, terror... Era una pel·lícula excessiva, era maligna, per entendre, no? Fins i tot a Anglaterra la van considerar una de les pel·lícules més perilloses de la història. Un ull, així de gran, abans de títols de crèdit, abans de res, que ocupa tota la pantalla mirant fixament cap a mi, que em va provocar una angoixa i una sensació de... I però què és això? M'he ficat. Com una vista de la càmera que permeti amb el muntatge filmar-ho tot de manera que lògicament passa tot i no ho veus. Ha de col·locar la seva càmera i això és posada en escena. Una posada en escena, 2 posades en escena, 3 posades en escena, perfectament coordinades. És un treball, una filigrana, una bellesa, d'un rigor, d'un principi moral, ètic, absolutament extraordinari. És un director de cinema. Això no és teatre, no és dansa, no és fotografia, no és literatura, és pur cinema. Vivia en una mateixa casa. Has de créixer, Perquè hem d'evolucionar i passar etapes, Has de passar etapes, Perdona, o sigui que... Jo t'ho dic perquè bàsicament jo, si algú m'hagués dit les coses a temps, m'hagués estalviat unes quantes etapes. Però jo tinc ganes d'estavellar-te. Tu tens ganes d'estavellar-te. In my solitude. Hi ha manera d'interpretar desmesurada de les actrius i dels actors del cinema mut. Fan aquella expressió increïble. The reverie